Cibeles és una persona que fa molts anys que va pel món i és una persona que sempre ha estat implicada fins ara, vaja, amb el moviment associatiu, amb les entitats com el Centre de Lectura, doncs sempre ha estat molt involucrat i sempre d'implicació en aquest terreny. Al meu entendre, és el millor gestor cultural que he conegut mai. És una persona incansable, treballadora i amb una dedicació constant a tot el que és la tasca cultural en general. Des dels 18-20 anys que estic això, pertanyent a diferents entitats, associacions, i per tant la cultura és una mica això, no? Té un esperit inquiet, ganes de veure coses, d'estar encuriosit, i també intentar aportar coses a la societat, no? En aquest cas, la nostra lluita durant molts anys va ser recuperar el Teatre Bertrina, això ho vam aconseguir entre molta gent, i això doncs, va permetre doncs, tindre un espai a la ciutat que ha donat molts fruits i que és un referent dintre del teatre català, també. No? Va crear el CAER, va obrir molts museus. Una de les grans, dels grans projectes i consolidats és la Biblioteca Xavier Amorós. L'aposta aquesta doncs, es va fer des de gent que creem amb la cultura com un valor públic i va ser el 2003 que vam aconseguir el que històricament no s'havia aconseguit, perquè a Reus, doncs, durant més de 100 anys, només va tenir la biblioteca, que era la del Centre de Lectura. I, per tant, tenir la biblioteca pública era un deure que molts el defensàvem, no? Amb aquest canvi de cadires, Xavier Filella ja és oficialment president del Centre de Lectura. I és que va tenir lloc l'assemblea de canvi de junta. Va ser el 2013 quan ens van reconèixer amb el Premi Nacional de Cultura, que com a mínim va ser un moment d'autoestima per molts socis, molta gent que s'estimem aquesta entitat. Sí que hi ha passat moltíssima gent, hi ha hagut molts presidents que han fet molta feina, però possiblement el Xavier el que va acabar de fer a l'entitat és donar encara més projecció exterior. Ha estat el president del Centre de Lectura, però personalment penso que ha estat un company més de feina. El pots veure al despatx rebent el conseller de Cultura, però també el pots veure ajudant-nos a nosaltres o als conserges traslladant un piano. Ell fa tots els papers de l'AUCA, tots. És una persona que doncs, fa el que convingui. És un goig treballar amb ell. Què m'ha donat a mi la cultura? Doncs moltes satisfaccions, com és evident, i un gaudi especial, perquè jo he vist moltes coses que m'han omplert i que en realitat, doncs, gràcies a la cultura, sóc més feliç.